Molt bona tarda, pericos. Benvinguts a La Grada Ràdio, programa d'informació espanyolisme. Sobre l'espanyolisme, jo he dit. Seguim en xoc, eh? Seguim en xoc, tot i que alguna cosa s'està despertant, especialment pel que fa a la gent que té ganes de protestar, que té ganes de... Però no sap què fer, la gent. La, la gent té ganes de liar-la, però no saben quina direcció agafar. Això és així. I, I eh, escolto moltes iniciatives. He vist la de les pilotes de tennis, allò, ha vist altres que demanen que els jugadors s'hi mullin, clar, aquí ha d'intervenir el club, eh, hi ha protestes contra el propi club, eh, clar, aquí hi ha dos, dos temes, no? un tema del greus arbitral, gravíssim, ens han, ens han baixat, tenien que estar tota la setmana, aquesta setmana preparant la gran final per la salvació i això ens ho han robat, aquesta possibilitat. Eh, és un enemic molt gran, és un amic que sabem que té molts caps, alguns, eh, anunci, alguns denuncien a Roures, altres a la pròpia federació, altres al negreirisme, a la màfia arbitral, bueno. i després hi ha ja les protestes contra el propi club, un club que de, moment té, de moment està inactiu. El senyor Catoira va tots els dies a treballar, no passa res. És una bogeria. Hi han dos coses, dos resultants, aquí a tenir en compte. La primera d'elles, aquesta desorganització que hi ha dintre del propi col·lectiu espanyolista per no saber com s'han d'articular les protestes. Hi ha gent que es parla, estan parlant els grups d'animació, estan parlant exdirectius, eh, tothom fa coses, no? però no, no està tot centralitzat. I això ens parla també de com estem socialment trencats les penyes per un costat, els col·lectius d'animació per l'altre. Si no ens posem tots d'acord, l'APMAE fa un comunicat, si no ens posem tots d'acord, serà una rissa. Unos con pitos, los dos con flautes, unos con un tal, otros con un... Faran 30.000 coses i no quedarà res sòlid. No hi haurà una protesta arbitral sòlida. Jo us dic, la protesta arbitral, per mi, si no la protagonitzen els jugadors no tindrà viralitat. És el que penso, eh? Honestament ho dic. Això és important. I després també hi ha altres coses, no? I és una miqueta com es rep això, com s'està rebent aquesta crisi a Xina. Avui trucarem al Daniel Jan periodista que va estar entre nosaltres i ara ja viu a Xina un altre cop. Té una percepció diferent del que està passant, com a xinès. Algunes de les coses que, s'han proposat, no li agraden, i tindrem i, i ens explicarà una mica què pot olorar ell que està passant a Xina. Evidentment és molt difícil saber-ho perquè Xina és molt gran i el cap de gent, pel que es veu, molt petit. Però clar, és que és molt fort, eh?, que encara no hagi passat res. Jo recordo que el diumenge, la mateixa nit, alguns mitjans de comunicació que hi érem a l'estadi, els que hi anem normalment, gairebé tots, vam exigir la presència de Mao Ye per poder parlar amb ell. Només es va parlar per les càmeres de Movistar. Òbviament, si no va venir a parlar amb nosaltres és perquè no sabia què dir-nos, perquè evidentment tot ve des de Xina, tot ve des del senyor Chen. I em consta que hi ha hagut converses contínues aquests dies entre el senyor Chen i Mao Ye. Llavors, senyor Chen, per què triga tant? Per què triga tant a moure fitxa? Vostè està trigant molt. Jo no sé si és que no manté ni potser li haig de dir el seu idioma. Potser buscaré algun recurs perquè vostè mantengui directament. Potser ho faré. Però li explico el que està passant de mentres que vostè està tranquil·lament a casa. Està passant que els futbolistes, tots, o la gran majoria, sobretot els bons, els interessants, s'estan buscant la vida. I si no es busquen la vida, tenen molts dubtes al seu cap. Perquè si els futbolistes veuen que hi ha un projecte guanyador, es quedaran. Si els futbolistes veuen que hi ha un projecte clar de retorn a la primera divisió, els futbolistes es quedaran. Perquè al final molts d'ells són d'aquí, o viuen per aquí, no volen desmuntar les seves vides tenint en compte que si pugen guanyaran el mateix. És a dir, per ells, econòmicament no rebran l'impacte. Que sí que rebran els empleats del club, per cert. Però aquest és el tema, que els futbolistes necessiten saber qui els guia. Mira, gent, potser no t'ho expliquen. Catoira no es parla amb els futbolistes. Els futbolistes no volen ni veure Catoira. No el volen ni veure, t'ho dic jo. Els futbolistes no volen saber res en Catoira. Catoira és un bulto sospechoso pels futbolistes d'aquest vestidor. Catoira, tu ja ho sabes, però te lo digo. No te quieren ni ver. Bueno, a ti Catoya no te quiere ver ni ver nadie. Nadie. Que es muy duro. También me pongo un poco en tu piel, ¿eh? Me pongo un poco en tu pellejo, Catoya, y pienso, hostia, para defender el sueldo, chico, hay que hacer de todo, ¿eh? Me consta. Yo ahorita me ha tocado a veces. Pero oye, ¿de verdad? ¿Quieres seguir trabajando aquí donde no te quiere nadie? ¿Quieres seguir trabajando en un sitio donde no te quiere nadie? Solo porque te aguanta un señor chino que está dudoso, o tiene algo que hacer, o tiene sueño, no sabemos qué, o no se entera. Yo creo, Domingo, que puedes todavía salir. Hombre, por la puerta grande no, pero la gente te agradeceríamos que dieras el paso. Y a ver si alguien te da trabajo que, que bueno, será complicado que te lo vuelvan a dar de director deportivo. Esto también es verdad. Y... Así system. senyor Chen, senyor Chen, aquest és el club que vostè està desmuntant peça a peça. No sé com no es dona compte, de veritat. Què més necessita? Filial a segona ref, no sap pujar. Femení a segona divisió, ni visos de que pugui subir. I ara hi ha el primer equip també a segona, per segona vegada en set anys. I vostè no reacciona. Aquí videíto sí que el van veure, però clar no, los errors, aprendrem. Hechos, no paraules. Demostri que ha après i el primer que ha de fer és canviar el director esportiu. Després vostè ha de saber, com sap, crec que ho sap ja, que a les oficines estan d'absolutament... No hi ha talent, ni hi ha capacitat. I igual que estem doncs, en moltes eh, àrees del futbol base i de tot, i tot el club. Així estem, amics. Quan durarà aquesta espera? Esperem que poc. Comencem. Doncs aquí estem, Marta. Què tal, Esperant. Es? Esperant. Los timings, los famosos timings, eh? I quin mal ens faran, eh? Per cert, t'agrada la meva tasseta? No, oh, no, em flipa, però t'agrada més altra? la meva? Jo en tinc una no, altra. Mira, aquest diu, Proud, Proud to be, to be Perico i la meva Proud to, be Proud to be Perica està bé, escolta'm una cosa ara podeu entrar a la botiga i comprar-la perquè fa 5 minuts estava la web col·lapsada que fem rissa ho sento nois, però canviarem la nostra web perquè està vist que això no, no va ni per atrás ni per davant, amb la qual cosa farem canvis aviat espero explicar-vos tots els canvis que poden ser molt profuns però encara estic pendent d'algunes coses Eh, Marta Mendoza, endavant. Doncs vinga, som-hi. Uh, el principal era mal de cap, amb el, amb el mort encara, el cos encara calent, perquè realment la paricada encara està intentant assumir una miqueta doncs, aquest descens. Ja ho sabeu, encara doncs, haurem de patir una jornada més aquest diumenge a casa, rebrem l'Almeria a les 9 de la nit. Bé, doncs, l'agonia continuarà una miqueta més, però evidentment doncs, només cal que obris les xarxes socials els mitjans de comunicació per veure doncs, que hi ha situacions contractuals a la plantilla en cas de descens que veníem explicant, però que últimament doncs, ara que ja, segons, bueno, ja és un fet que l'Espanyol està segona doncs val la pena que puguem repassar per què? Doncs perquè estem parlant dels principals baluarts del, de la plantilla de l'Espanyol de fet la nostra pregunta del dia avui versa eh, precisament doncs, sobre això, com veu la gent si té por, si no tenen por a que, marqui, a que marxin jugadors, com per exemple, un dels que més està sonant, evidentment, és José Lu, el Real Madrid, evidentment... Sergi Dardé i doncs, eh, parlant amb, amb Duran ahir i aquests dies us hem anat explicant eh, doncs, que són tres els jugadors de la plantilla de l'Espanyol que tenen una, alguna salvatat contractual respecte a la resta. Per tant, doncs, valdria la pena, Francesc, poder fer una mica de refresh perquè la gent entengui en aquests supòsits què succeiria, perquè el més important de tot i el titular que podríem donar és que cap futbolista podrà abandonar l'Espanyol de forma unilateral. De fet, l'Espanyol sempre tindrà l última paraula en cada cas, Francesc. Exacte. A veure, anem a repetir això perquè i fins i tot us diré, per mi hi ha una estratègia a fer que és retenir el jugador. Retenir els jugadors. És a dir, és a dir us explico. L'Espanyol pot retenir, si vol, a Sergi Dardé, per exemple. Una altra cosa és que Sergi Dardé és un cas especial. Però bé, eh, José Lu, el podria retenir? Diu, no, José Lu, tu tens aquí contracte fins 2035, et quedes, 25. Perdó, 2025, disculpeu. De, eh, sí, perquè si no... 2025 et quedes i, eh, bé, doncs, eh, si algú et vol que et pagui, que jo ho faria, eh? En el cas de José Lu és estratègic, perquè estic segur que José Lu sí que es pot vendre. I si no, tens un golejador. Enfadat, <laughs> segurament. Segurament. Segurament, però clar, tu pots retenir-lo. Com? Pagues tota la fitxa li dius, "No, és es que clar, no és es que claro, no és es que jo tengo esto que estos señores me pagan la ficha, vale, i jo també." Te quedas. Coño. Ah, i després aquí negociem. Aquí negociem. Eh, d'Arder, li pots fer el mateix, el que passa que insisteixo, per mi dardé és un cas especial, de tot. I amb els altres també, tot i que recordeu que tots els jugadors recuperen la fitxa si pugem, és a dir, es poden quedar igual. Es poden quedar igual. Bueno, eh és una opció és una opció que es podria que es podria estudiar. Què més? sobretot puntualitzar que aquestes sortides s'haurien de materialitzar, o sigui, en qualsevol que s'haurien d'estar treballant ja, eh, perquè, bé, tenen 10 dies des de que s'obre el mercat de, de fitxatges per eh, poder-se aprofitar d'aquesta, diguéssim, eh, clàusula contractual que tenen concretament aquests quatre jugadors. I quan parlaves, que ara que ens ho preguntaven, que l'Espanyol podria dir, us ho paguem tot, és a dir, en cas de descens, el que sí que tenen estipulat és que els sou baixen un 50% aquesta temporada, 50% que se'ls hauria de retornar la següent temporada a, a, cada, a cada jugador, és a dir, el 50% no percebut. Llavors, si l'Espanyol no els vol deixar sortir, li ha de pagar el 100%, o sigui, no s'activaria aquest 50%, ha de ser el total del, del 100% de, de la seva fitxa. Seguim pendents, eh, molt pendents, de fet, del comitè de competició, que ja va una miqueta tard. Per què? Doncs perquè avui es pronuncia sobre el recurs d'impugnació que, que va posar l'Espanyol sobre el partit eh, contra l'Atlético de Madrid. Ja ho sabeu, el club va reclamar imatges, va reclamar també els arxius d'àudio del, del bar, cosa que no existeix. Vull dir, ja no només és que se li hagi dit al club, és que per política i tal, això no us ho podem facilitar, sinó que no existeix existeix, vull dir, han anat més que només hi ha aquella visió de l'espai Camp. Per tant, doncs, eh, uh estem parlant d'una doncs, espera de, aviam, què passa realment, si hi ha un precedent o no, perquè el gol fantasma d'Antoine Griezmann és un fet. Per tant, avui pot ser un dia, no sé si important, però sí transcendental, no, nivell, no només a nivell d'espanyol, sinó pel que pot comportar doncs, el, que, el que dictamini el comitè de competició. bueno, una altra cosa és que hi tinguem fe o no hi tinguem fe, en aquest cas. Molt bé. Jo et dic una cosa, jo no espero res. No espero res. Ara, que hagin tardat tant... Sí, perquè ja estan emetent resolucions i ara estan centrats de plen això. Per tant, avui és el dia sí o sí. De fet, el club ja ho diuen, és que ja van tard. Vull dir, estem esperant això i ja ho hauríem de tenir. Clar, ah, clar. I, bueno, mm, veurem. Veurem si, si la cosa pot anar d'aquesta manera perquè el que està clar és que eh, això podria canviar molt el paisatge, el panorama. Ara, pensar que aquesta gent ens donarà la la, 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 que, el que hem demanat, que bàsicament és la repetició del partit, home, jo l'acceptaria. Jo l'acceptaria, per suposat, ah. però algú es creu... Clar, perquè això posaria... Quan, quan s'hauria de jugar aquest partit? Perquè imagineu, s'haurien de jugar tots els partits de la competició, el que queden, i l'Espanyol hauria de jugar el seu partit després, perquè, òbviament, no, no hi ha temps material de jugar abans de dijous, de, de dissabte, de, de, de diumenge, i llavors es sabria qui baixa a segona divisió. Clar. És que... no pot ser. Per això ens diran que no. A veure, per això i perquè ens pixen a sobre. Bueno, i perquè som l'Espanyol, eh? Clar. Perquè això li arriba a passar al Sevilla i no tinguis cap dubte que paralitzen els descensos aquesta temporada, eh? Vull dir que la magnitud del tema, doncs, és és important. I llegir ara, per exemple, em sembla que era Perico United que que ens deia: "Sabeu per què no s'ha impugnat el partit contra el València? Doncs, bé, ho hem preguntat, evidentment, i ens diuen doncs que el club ha analitzat la part audiovisual de de tot plegat i que des de la dirigència, per tant, des de la propietat del club creuen que no val la pena seguir endavant en aquest procediment. S'han assessorat i, en aquest cas, no veuen que pugui haver-hi recorregut legal ni judicial, és a dir, ni judicial ni esportiu, i que creuen que és una via morta. Així com en el cas de l'Atlético de Madrid, pel tema de, de la imatge, doncs creuen que sí, que, que existeix aquesta via de, de poder recórrer en el cas d'aquestes interpretacions tan arbitrals del primer àrbitre com del VAR per molt que existeixin aquestes imatges, doncs, eh, creuen que és una via morta i per això no hi ha hagut recurs. Per cert, està diem aquí a Julio de 90, passaria com l'any 2020 amb el Deportiu amb el Font Labrada, no, perquè aquell partit primer no es va disputar. No es va disputar, ah. no es va disputar. aquí es, es tracta de tornar a jugar un partit. És que no no és el mateix, no és el Jo no recordo a la història del club del club, no, perdó, de la història de la Lliga Espanyola, que s'hagi repetit un partit. En fi, després, respecte de, de lo de València, quan ells ens en diuen que no tindria repercussió, jo crec, jo crec que es refereixen a que... A veure, ells, l'Espanyol, té algun fonament més que ens, ens ho tiraran tot per terra, eh? però bé, no ven fum, perquè estan dient, no i d'aixumo, que no, que no. no eh? eh, però però d'alguna manera doncs, el que podries dir és que aquí hi ha arguments objectius. Primera, una mala utilització del bar i després saber que s'ha doncs, rectificat el bar amb el tema de la sanció de Vinícius. Aquí és una mica on estava tot plegat. Però bé. sí, evidentment, hi ha coses que són interpretables o no interpretables. La pilota entra o no entra, i per decidir si entra o no entra necessites una imatge que així ho refuti. Per tant, aquí sí que veuen una base sòlida, junt, evidentment, amb el tema de Vinícius, que fan que no sigui una via morta com si la del València, en, el, en la qual hi ha un, un apartat més interpretatiu. Eh, de la norma. Per cert, Quique Iglesias, que imagino que té, com sempre, bones fonts eh, Fons Fouto, <laughs> diu que la impugnació de l'Espanyol Atlètic no tira endavant. Acaba de dir el seu Twitter personal, amb la qual cosa, com eh, ells tenen bones bones, eh, diguéssim, connexions amb la federació de part de COPE, de part del senyor Couto, perquè la impugnació no ha sortit oficialment encara, però deuen tenir la informació de que això no tira endavant. És obvi. Sabíem que no ens ho faríem. Però, bueno, és que és una més. Eh? A veure, si un àrbitre no el respecta, doncs un comitè tampoc. És així. I al final, comitès de competició, àrbitre, tot és la mateixa... La mate... Tot és el mateix sac de corrupció. En aquest país ja ho sabem. Sí, ja ho sabem. Però bé, bueno, el recurso al pataleo doncs no... no... Vaja, que no quedi. D'altra banda, m'està dient ara doncs, eh, Juba Park, com No, no. Si és es que no l'han argumentat perquè no ha salido oficialment. Lo que passa és es que Quique lo ha avançado perquè entenc que, ja sabeu, insisteixo i sac foto eh i té bones fonts allà doncs dins la fa dels ens faratius i segurament serà aquí li hagi passat la informació, ei, o un altre. no? el propi Quique també, però vaja, si si això ho ha avançat ell és perquè ve de la federació abans que s'hagi publicat. Perdó, de comitè de competició, vaja, de, de abans de que s'hagi publicat. Bueno, què més? Doncs, davant d'això, també consultàvem el club. Escolta'm, fareu alguna cosa? Hi haurà alguna protesta visible de tot el que està succeint? I eh, ens admeten que sí estan valorant com visibilitzar eh, una protesta que a hores d'ara ni està definit ni aprovat, però que s'estan plantejant, evidentment, davant de tot el que està succeint, és mostrar la seva disconformitat, evidentment, per les decisions que estan patint últimament. Per tant, no tenen les portes a que per part del club hi hagi una protesta visible. Perfecte. Doncs eh, tampoc ho esperava, eh? Bueno, no sé, tenen temps per recapacitar. Però clar, us ho he explicat, ho vaig posar l'altre dia eh, en un tuit, ho vaig posar l'altre dia en un tuit, i, que, que, i és una cosa que hem d'entendre i, i és una cosa que també podem parlar amb en Daniel Llan que el tindrem més tard la gent de Xina no és com la gent aquí al món occidental lamentablement és a dir, ells no entenen de la mateixa manera les protestes contra la dirigència i contra les institucions com nosaltres en aquell país no es pot protestar és així és així no cal que ens anem atient en ment però la cultura que tenen ells no, no els hi porta a protestar, no els hi porta a fer queixes contra els poders públics. Eh, és un altre rotllo, amb la qual cosa, si tot depèn del que pensi un senyor xinès que a més està acostumat a doncs, fer cas tota la vida als qui manen, perquè si no és impossible que et facis milionari, si tu no fas cas als que manen a Xina, no et pots fer milionari. És així. No es pot anar contra el poder allà a la Xina amb la qual cosa aquest senyor doncs deu pensar, no fotis res. Jo sé que a aquest senyor li han preguntat, li han demanat permís, perquè la gent que està aquí sí que vol fer coses. Des de dintre del club, el club es volen fer coses, però és així. És així. Un drama. I al final que tindrem? Doncs a la gent desunida, perquè podem i hem de fer, i des d'aquí jo ho demano a tots els agents socials, a tota la gent que està intentant fer coses, que es coordinin, que es coordinin. És molt important que la gent es coordini, perquè si no ens coordinem, allò serà mm, un campi qui pugui. I uns ja hi van cartolines, l'altre ja un pito, l'altre és una flauta, l'altre en el minuto 21 estaran fora, altres estaran dintre. Senyores, pongan-se de acuerdo. insisteixo, els agents socials de l'Espanyol, Amae, Federació de Penyes, Curva, Juvenil, i tothom que s'hi vulgui sumar, prohomes de l'espanyolisme, però que diguin, es farà això. I ja està. I que si podem fer arribar gent, que la gent, que el poble vol alguna cosa, que la gent estem cansats de parar d'altra galta i, i no podem més dir que plou perquè s'estan estan pixant a sobre, doncs home, jo crec que això és prou obvi. Què més? Què més? Doncs que dur serà, evidentment, ja ho sabeu, doncs, aquest eh, comiat a casa perquè a sobre, com era d'esperar, ho sabeu, l'Almeria és un dels equips implicats en aquesta lluita per la salvació. I què ha passat? Doncs, evidentment, han volat a Almeria les 600 entrades que va enviar l'Espanyol, va posar a la seva disposició eh, per la zona visitant i ràpidament, evidentment, la, les xarxes socials s'han doncs, posat en marxa perquè siguin més els seguidors de l'Almeria que viatgin aquí a Barcelona i estiguin a la grada de l'RCD Stadium. Concretament, doncs, estan animant a la gent a que comprin entrades, que ja estan a la venda, evidentment, als sectors 233 i 227, que són els, els més propers a aquesta zona d'afició visitant. Per tant, doncs, uh, probablement siguin mil els, els aficionats de l'Almèria que, que vinguin aquí a recolzar el seu equip i a intentar celebrar, uh, en aquest cas, la Escolta, permanència. Escolta, que vinguin. No passa res. Tenen tot el dret i jo considero que és perfectament normal. Nosaltres faríem el mateix. Alt, absolutament. I, en canvi, Digues, no, hi haurà, no, hi coses? Uh, no hi haurà promoció, evidentment, pel partit a casa pels nostres socis. O sigui que pel, pel comiat fer pregunta i escolta, hi farem promoció pels nostres? No, no hi ha res. Per Hola. tant, uh, en aquest cas, eh, si algú estava esperant a darrera hora per intentar caçar alguna promoció, que no ho faci, perquè no hi haurà promoció per socis com els últims partits a casa. I ja per últim, d'Imata ha tornat a marcar, perquè clar, hem de començar a pensar, perquè hi ha jugadors que tenim repartits pel món i diem, doncs, hosti, i aquest? Doncs mira, Dimata va tornar a marcar i a ja portat 10 gols amb el Degni Mega i primera titularitat de Miguelón aquest 2023, en aquest cas Miguelón amb el Cartagena i Jofre amb el Mirandés i ja estan de vacances eh? del 2023 sí, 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 bueno, ja sabeu que el mercat d'hivern doncs va canviar a Oviedo, se'n van al Cartagena, doncs aquest 2023 primera titularitat per Miguelón uh, i Jofre, ja ho sabeu, el mirandès, aquests dos ja estan de vacances, i en el cas de, de Badillo i Svensson jugaran al playoff de Sens, si tenen minuts, clar, eh, és clar, amb l'Eibar i el Depor, en aquest cas, doncs, eh, per, de, per passar de primera federació eh, cap a segona. Molt bé, aquests dos, eh, Dimata, jo crec que podrem fer alguna cosa a nivell econòmic, segurament doncs, eh, podrem optar un traspàs, perquè ho ha fet molt bé, Eh, Badillo va ser impossible col·locar-lo perquè ha jugat quatre estonetes a l'Eibar i eh, a veure si el de Pors queda es Benson estaria bé, però bueno no tinc gaire, gaire fe perfecte, anem a la pregunta del dia endavant la pregunta del dia Eh, avui hem preguntat a Marta una miqueta si preocupa la possibilitat preocupa... de que marxin els principals Exacte, valuards. que és un dels temes que avui tocarem a la conversa Exacte. què més? doncs mira, les opcions que us donàvem és molt una opció només si se'n va d'arder l'altra és no si deixen diners a caixa i l'última és, amb ell s'ha baixat volem dir, escolta'm Sí. tampoc serà un d'alta-baix doncs bé, l'opció més votada amb diferència amb un 59% dels vots és només si se'n va d'arder o sigui, la, la gran preocupació dels nostres votants a la pregunta d'avui és que no se'n vagi d'arder després hi ha un doble empat amb un 14% que diuen no si ens deixen diners i amb ells eh, s'ha baixat o sigui, en total aquí sumarien un, un 28% la força no preocupada per aquestes possibles fugues i per últim un 13% els que sí que estan preocupadíssims pel que pugui passar Bé, eh, ja m'han vist badallar, per cert. És es que Santi m'enfoca sempre quan no tinc que enfocar-me. No, és es que no dormo molt últimament perquè massa preocupacions. Però bé, eh, això és molt interessant. No treguis l'enquesta perquè és molt interessant. Fixeu-vos. Mucho és la menys votada. Sí. Però la més votada és la que fa referència a Darder. Ojo, eh? Per això, jo crec que Sergi està al marge una miqueta de la valoració que es fa de tots els jugadors. Malgrat també Sergi ha vejat dos cops, i també és cert, però segurament Sergi en aquestes dues últimes temporades ens ha ofert el seu millor futbol. Hem d'esperar què passa i què decideix Sergi, però que al final el que decidirà Sergi tindrà a veure amb el que li digui al club. Si el club li presenta un projecte a Sergi Darder, que és un projecte segur d'estar primera divisió, hi ha possibilitats que el Sergi es quedi. Si no, doncs el Sergi marxarà i serà lo normal i, i, ningú de nosaltres li podrem dir res. Perquè al final estem parlant d'un futbolista que ens ho ha donat tot, segurament el que més ha sentit o dels que més han sentit eh, d'aquest descens, només cal recordar les seves imatges plorant, i dels pocs, per cert, que ha parlat públicament del tema, que aquesta és una altra, ja sabem que aquests tipus de coses de post a vegades doncs, es fan més per, per postureu que per una altra cosa, però, home, s'agradeixen, no? Que almenys sapiguem tots que que estàs dolgut. Doncs, el Sergi va ser el primer a posar-ho. I a més, tots sabem que és un jugador diferencial per la Segona Divisió, perquè ja l'hem vist, a Segona Divisió sortint-se, no? També vull dir una cosa, o sigui, exceptu a Sergi Darder de tota la resta. entenc perfectament que la gent no tingui cap tipus de querència per uns aquí, equi un equip que jo diria que aquesta temporada no té res a veure amb la temporada del descens. Els jugadors no podem dir que no s'ho han sin deixat tot la majoria. Però jo crec que hi ha alguns jugadors també que volen marxar i no, i no es donen compte que és un error per ells. No vaig a dir noms, però hi jugadors que, per exemple, no tenen mercat fora de l'Espanyol amb els diners que cobren. Llavors, acceptaran cobrar menys en un altre club en comptes de la possibilitat de pujar amb nosaltres i ser importants aquí, que és la casa seva i on tenen bons contractes, doncs, home, també haurem de prendre nota d'això. Perquè hi ha algun jugador, per exemple, format aquí, que té bon contracte, que jo crec que s'ha de corresponsabilitzar i que per molt que li dolgui tornar a estar a segona divisió crec que és un error que pensi en marxar. Per ell mateix. Perquè no li pagaran en lloc el que cobra aquí i en canvi aquí pot ser important per nosaltres i estar a casa seva i fer honor al contracte que cobra. Encara que aquest any sigui la meitat. Si puges, ho cobres tot. Qui t'ho donarà, això? En fi, penseu-hi, amics jugadors, els que esteu amb dubtes, perquè jo entenc perfectament que José Lu vulgui marxar, al final és un jugador que ha vingut aquí de pas, ha estat un any, el que jo no faria és deixar-lo marxar. Jo li diria, no, no, tu cobres aquí tota la pasta i si te quiere el Madrid que pague. Si és veritat que el vol el Madrid, eh? Si, ni que sigui treure algun dineret, home. Clar que sí, gilipolles no siguem. Què més? Doncs parlem de Ferran, no? parlem de Ferran. Són Ferran Són Vacacional, clar que... que sí, clar que sí, clar que sí. Ferran Vacacional que et dona l'oportunitat de que tu a les teves estones de lleure les passis a qualsevol de les seves cases. Gran Castanyer, Petit Castanyer, Casas del Canà, Casa Tico. Qualsevol d'elles et val perquè totes tenen el segell de qualitat del grup Ferran i els cous i apartaments que a mi m'agraden perquè és una opció magnífica per visitar Màlaga, una de les millors ciutats d'Espanya que pots anar per un preu espectacular. Ja ho saps, 125 euros, 4 persones. 125 euros, 4 persones. Aneu, dues parelles, i us surt tirat. I a més esteu doncs, en un lloc idíl·lic, perfecte, magnífic, i a més doncs, estàs al costat de la plaça Constitució, al centre de Màlaga. Guapíssim, eh, a l'apartament, els apartaments, vaja, perquè són molts, els que té Ferran, els cosi apartaments. Perfecte. Eh, ja sabeu que, a més, Ferran doncs, pot ocupar-se de tot el vostre tema doncs, eh, a nivell eh, immobiliari. És a dir, vols comprar un pis, vols jugar-lo, vols fer qualsevol cosa, el que has de fer és posar-te a les mans dels millors, el millor servei pel millor client, Ferran, i la seva web, que és ferranvacacional.com. Perfecte. Eh, tenim opinió del dia, Marta? Tenim, perquè a l'Ander ens la va enviar molt afectat i hem començat la setmana aquí arrasant amb tot i hem passat d'ell. Doncs escolta, jo crec que val molt la pena que -li, li posem l'opinió. Obvieu un ahir i la resta signeu-la sota. Perfecte, davant. Bé, bueno, ja ho tenim, Pericus. Ja som equip de segona. I ara què fotem? És veritat que el partit d'ahir crec que hi ha errors que no es poden permetre a nivell arbitral, però tornem a lo de sempre. Un club de futbol no només un club de la part esportiva. Crec que el club ha de tenir uns pilars sòlids institucionalment, socialment, de màrqueting i quan t'entrolla un, doncs mira, l'altre encara pot aguantar, però quan, quan tot és dèbil, feble, doncs passa el que passa i després eh, s'ajunta que esportivament eh, no hem sigut capaços de crear un equip competitiu perquè jo crec que tenim jugadors que són competitius és a dir, eh, mires qui tenim però clar, estem parlant que a futbol juga un equip i ja no hem vist aquest equip durant la temporada, tot i així m'agradaria destacar la feina de Luis García amb els últims partits tots els dos últims partits, que jo crec que ha sigut un equip competitiu, però és que això no és suficient quan eh, portes aquestes ratxes tan dolentes de, de no sumar i no sumar i no sumar i ara què? Ara és el moment de canvis, eh, és el moment de, de prendre decisions, és el moment de netejar, endreçar, reordenar, reorganitzar, evolucionar, utilitza la paraula com vulguis. Però jo crec que bueno, tinc ganes de sentir a Mau, tinc ganes de sentir a Toni Alegre com a la mà dreta de Mau i com a responsable de màrqueting a veure quina és la campanya l'any que ve. Vull sentir l'albertuarista també a nivell social, quines són les sensacions i també m'agradaria destacar eh, el comunicat de la Federació de Penyes. Jo crec que el millor comunicat és fer l'aplec de Penyes, perquè les Penyes són dels penyistes, no són del club. I això és una cosa que és important. I en moments de dol i tan complicat és quan hem d'estar units. No? Per tant, veus tot un seguit de situacions que expliquen perfectament per què estem a, a segona. Així que... Me'n vaig amb el millor, el millor. Vosaltres, els aficionats, els que esteu a, a Twitch, els que seguiu el programa de ràdio, els, que, els periodistes, que us deixeu la vida per l'espanyol, per tots vosaltres. Seguirem vivint i subsistint i, i evolucionant i lluitarem per estar on ens mereixem. Així que no m'enrotllo més. Francesc, Marta, gràcies per la feina que heu fet en moments tan durs. Abraçada forta. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas del Mau, 15 años experiencia al teu servei. Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004-800 o su web ferran.es Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. la <fixi> teva... Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols ser un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, perquè la grada ens agrada. Hey! Hi ha molta gent que ha agafat la mania, o la costum, jo dic dit, el costum, d'escoltar-los per la ràdio i clar, es traga les músiques que li fica el senyor Santi Barrantes. Bueno, fa així. Ah, no, sí, està... Hombre, sí, però has tu, ràdio. No, dice que no. Ah. Taqui, taqui, rumba, tu. És es que és es increïble. Escolta'm una cosa. Avui tenim una baixa a la taula perquè havia de venir Ferran, però ens ha fet la 13-14 3 i no vindrà. Mm. I és un home molt ocupat. I tampoc falta. tenim a l'equip habitual dels dimecres, només tenim a el senyor Paco López. Paco, com estàs? destrozado, no te lo voy a negar, tú lo sabes porque nos vemos a menudo, somos vecinos y compartimos las penas muy duro, no se puede dormir e intento que pasen los días porque a mí, mira, que el club se haya de vender, que Catoira, que no tengamos extremos, que el Barça se deje ganar. Tantas cosas que ahora mismo no me dan, o sea, que me fastidian mucho, pero es un 1% con la rabia que tengo te lo dije hace tres o cuatro años, cuando te hablaba de que el Barça mandaba en, en los comités y que había una mano negra y los tienes grabado de hace tres o cuatro años, nadie me creía. Hoy hasta los periodistas de Madrid se hacen eco, periodistas importantes, ¿eh? Jiménez Los Santos, eh, Tomás Roncero, gente con criterio. Ponme o sea, otros ejemplos. Bueno, no, no, bueno, Tomás Roncero es, el, el, es, es para mí... Es una persona, bueno, no tomas, Juanma Rodríguez, ya lo sé, tú ahora dirás, no. no pero bueno, dos ejemplos, bueno pero ejemplos, que los han hecho. Pero por qué, ¿por qué estas personas nos tienen que defender si no son del español? No, no, ya, bueno, es lo que te vengo a decir es que la rabia que tengo de lo que está pasando en el fútbol español es una cosa que me supera al descenso del español. Me supera. Y además te voy a decir una cosa. Y sabes que me gusta anticipar. Y desgraciadamente para ti y nuestros peleas de egos, creo que me tendrás quitando la razón. Esto que ha pasado con Negreira y que está pasando ahora, seguramente con Claus Gómez, lo que pasa es que no lo desgrabarán o no, eh, porque, porque ya. Esto es peor todavía. Porque cuando un ladrón roba y lo enganchan y no pasa nada. Cuando un tío va por las ramblas, se lleva el móvil de una señora, lo engancha a la policía, se lo lleva al cuartelillo y lo dejan salir, ese tío mañana roba tres móviles. O sea, el Barça va a salir ganando con todo lo de Negreira porque se han venido arriba. O sea, lo que nos ha pasado es una cosa que nos ha pasado, nos pasa. Y nos pasará. Esto no ha acabado ni muchísimo menos. Solo acaba de empezar. El año que viene para subir lo tendremos peor que los demás. Si subimos, si queremos luchar por el, por no descender, lo tendremos peor que los demás. Si queremos luchar por Europa, será peor que los demás. Y por la Champions ya nos pasó un año que nos lo pondrán imposible. O sea, lo tenemos peor y va a seguir así. Y yo estoy harto, te lo digo en serio, cansado y agradecido a ti, Francés, por todo. De venir aquí y contar las cosas. Aquí contarlo no sirve de nada. Lo que. necesitamos, y sé que es muy complicado, son soluciones. Soluciones. Y eso es lo que a mí me mata, la impotencia. T'entén perfectament, perquè al final hi ha moltes coses que jo mateix tampoc m'he cregut, però al final, és, clar, te de les tens que acaba de creure, perquè tampoc, si no, dius com és possible, no? perquè és molt bèstia el que ens van fer l'altre dia. Després tornarem al tema perquè, perquè hi ha una part eh, que té incidència amb el que seran les protestes del, del diumenge, si és que al final tothom es posa d'acord per protestar. Sembla que sí, eh, Bia? Sí? Sí. Bueno, veurem. Sembla si demà podem explicar alguna cosa més, però sembla que grups d'animació... S'estan posant una mica e, d'acord. Sí. Federació Catalana de Penyes... S'estan coordinant. S'estan coordinant. Algo se mueve. Jan Carrillo, com estàs? Doncs una mica en estat de xoc encara. No sé, no sé què pensar. Hi havia coses que, que deia Pagó que, que estic d'acord. No sé si jo m'emportaria potser a tot el recoge pilotes de Roland Garros i ompliria el, el camp de pilotes de, de tennis perquè no es jugui. Eh, perquè és que estic d'acord amb en Paco. O sigui, per molt que, ca... o sigui, si no fem res i tornem a posar un altre cop l'altra cosa de la cara perquè ens fotin una, una plantofada, ens la fotran perquè és que no, no canvia res. I el que vam viure aquesta, aquesta última setmana per mi és gravíssim, sense precedents, eh, i ens han enviat a segona. Jo estic cansat de veure gent que, amb la que parlo, que no és de l'Espanyol, que em diu que no, és que la mala temporada... Sí, la mala temporada l'està fent el Cádiz, l'està fent el Valladolid, l'està fent el València, l'està fent, claro. fent el Getafe, l'estan fent tots. I els que ens han enviat a segona si nosaltres, perquè ens ha tocat anar a més talla, un altre que s'estava jugant, i han decidit pues, que el València no baixa i nosaltres sí. I a mi això em sembla increïble i que no s'estigui fent res i que sí, hi ha periodistes que estan, donant, estan alçant la veu, però m'assemblen molt pocs. O sigui, hi ha molta gent que està treballant a d'azón, que està comentant el nostre descens com, com bé una, un descens per una mala temporada i es passa per dalt el tema de l'arbitratge que em sembla mm, increïble i criminal tinguent el barres, que és, és el greu per mi. No, és però això et demostra que hi ha premeditació ja sí, però, i a però... mi no m'agrada parlar mai de mans negres i sóc una descreguda en tot això, però és que al final ac acabes veient... Ya ya ja creus, ja Paco? Ja és normal, no, no, si jo te lo dije, És que esa és, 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 és la realitat. Sí, I el més frustrant és que ens hagin tret l'oportunitat eh. de jugar-nos-ho nosaltres, o sigui, hem sigut un però drama... Però m'agostaria puntualitzar, eh, Marta? Però arriba al final amb vida. No, no quisiera que la lectura que hicieras fue que entre el Valencia i el ajuden ayudan al Valencia. No. No, no, no tiene nada que ver el Valencia en todo esto. No tiene nada que ver. A nosotros nos persiguen. Nosotros no es que no... A, a, aquí yo he escuchado muchas veces, francés, no, es que el español no importa. Sí que importa. Ojalá no importáramos y fuéramos un club sin peso. Ojalá. No, no, no. El problema es que sí importamos. Es que la, la, la gente que manda en el mundo del fútbol, que es muy descarado, es gente que nos odia. ¿Entiendes? Y que, y que aprovecha su poder para hundirnos. Es así. O sea, no es que nos fastidiaron con Valencia, es que nos fastidiaron en campo el Girona, es que nos fastidiaron con el Bilbao, es que lo de Atlético de Madrid no tiene nombre. Es que, es, que la, es que el Betis, es que las expulsiones en la segunda jornada con el Rayo, con el Valencia. Empiezas a mirar y la única jugada medio sospechosa fue el penalti de Mallorca, que ojo que Brian, Ol Brian Oliván toca la pelota. ¿Vale? Es la única. Entonces, cuando tú coges una moneda y tú dices, oye, mira, compites con alguien dices, mira, tengo la, mo la moneda cara o cruz, ¿vale? yo elijo eh, cara y tu cruz la tiras y sale de treinta veces treinta veces cara a lo mejor es que la, moned la moneda está trucada y tiene dos caras. ¿Me entiendes y esto es lo que pasa o sea no confundas me sabe mal ¿eh? no confundas que es valencia español y en ese partido nos perjudicaron porque a mí el partido de valencia no me importa es todos sí, eso no está claro, todos está claro. y lo de valencia pusieron dos árbitros internacionales porque son de la cuerda no te la puedes jugar a poner un árbitro que no tengas controlado pones a los eh, árbitros de tu confianza. Y si hubiera habido en el minuto 97 un gol, a lo mejor lo hubieran anulado. Con cualquier bueno, penalti Claro, bueno, es que de hecho ya no se no lo anulado. No. Sí. El penalti. No, no, es que lo del penalti es increíble. increíble. En cuenta, Mira, yo recordaba la temporada de segunda división Recordaba el penaltito aquel que ens van marcar contra el Girona al último sí, minuto. Sí, sí, sí. Que era un peu así, que tocaba un otro sí, peu sí, rozando y al tío del Girona que o sigui, estaba... Y en cambio, bueno, es que a Sagona división a las españolas, van tanca mole. aceitón. Recuerdo que van tanca mole. Y este año espérate. Es brutal, o sea, decir No, es que el español cuando baja segunda No, no, el español baja segunda y sigue siendo el español. Calraventan igual. Porque los árbitros lo saben. ¿Qué te crees? Que los árbitros pasantes psicológicos son inteligentes. Yo te lo digo, son personas inteligentes, no es un tío cualquiera que no, no. Pasantes y son inteligentes y saben lo que hay. saben lo que hay. saben que perjudicar al español les va a favorecer y perjudicar al Barcelona es acabar su carrera, por eso al Barcelona no lo perjudican nunca, nunca. Yo yo tengo un amic que es es árbitro, está arbitrando en categories que comença a ser importants i és de l'Espanyol. I a mi comentem molts cops no? les jugades i cada setmana és, ostres, és que això tal... I l'altre dia vam parlar ahir, crec que va ser, i jo li deia, és es que què em pots dir això? I em diu, és es que em fa més mal encara perquè jo, sabent com funciona el reglament i tot, eh, no li dono explicació. O sigui, no hi ha explicació. I el problema ja no és bueno, hi ha una, una jugada. Que és que, que són tres. Fet... Sí. Ah, és, és que et volen matxacar. La sensació va ser que va passar tot tan, tan ràpid i amb el gol entremig que ens vam quedar amb la cara de tontos i sí. sense gaire... Bons que, de fet, jo recordo perfectament que aquí nosaltres vam cantar el gol... <laughs> y veían que ya sacan sí, sí, y no sé sí. qué cómo qué no sé qué no sé eso es esto que... no se revisa no y no y el... es que si se revisa no hay argumento no se revi... rápido tira rápido es que todo preparado francés y al penalti preparado. de Bradway sí sí no pa... ahora también voy a los jugadores sí, sí. aquí van a estar van a estar para mí muy timoratos sí. porque sabiendo no, me mancha el árbita sí, sí, ¿deuda coro o no Paco y sí, es sí, sí. una cosa que tú siempre reclamas sí, sí, sí. No, eso, eso, es, eso es un error injustificable porque ahí no se puede sacar se tienen que comer el árbitro de manera que el del bar se vea más Presionado. Más, más, más presionado. Nosotros no lo hemos tenido porque somos un club sumiso, porque no, no creemos en las protestas porque no nos sirven para nada, porque no, nos chafan. Y el falta... club es sumiso, pero además. Vamos al tema de este, las protestas, Paco. Sí. Porque es un tema que, bueno, tú y yo ya lo hemos dicho. No discutido. es un club sumiso, es la o sea, no, sociedad. Somos Que sabemos de que no tenemos fuerza, entonces, ¿para qué quejarnos? Por eso yo siempre abogo a la figura de un Robin Hood, de un líder, sí. que además, con la figura que tenemos ahora de la propiedad y la dirección general, todavía es más. patente que no tenemos, que no tenemos. Eso todo eso suma, y al final se traslada también al terreno de juego. Però ha de ser un, un líder no només al, al camp, sinó als despatxos i a, i a les oficines. Però I, cuando... Sí, sí, totalment. I jo per això vaig a canviar totalment de tema, però l'altre dia estàvem... Bueno, han sortit aquest, aquests dies eh, rumors de qui pot ser el segon director esportiu i es parla de Víctor Horta. I jo Víctor Horta és una persona que he conegut perquè la vaig entrevistar quan estava estudiant a Anglaterra i yeah, a mi em sembla un personatge que en aquest aspecte, a part de, que crec que està preparadíssim eh, per, per fer aquesta feina, jo crec que defensaria els interessos de l'Espanyol. I necessitem gent així, sí, ja no et dic eh, la direcció espanyola. T'agrada però... Víctor Horta? A mi m'agrada perquè he parat amb ell, l'he conegut, he vist com treballa i em sembla un tio molt preparat i amb experiència contrastada, que ha portat el Leeds a la primera divisió després de molts anys. I jo quan veig a gent que defensa David Fernández, que no el conec, però sé que no té experiència, quasi, i, i, i diuen que Víctor Horta per un vídeo que han tret de que s'estan encarant amb un aficionat eh, no sí. és vàlid per l'espanyol, doncs dic, bueno, no sé què voleu. O sigui, abans d'acabar jugar-me amb una altra persona desconeguda, doncs prefereixo portar algú que, que, que sé sí. que pot fer la feina bé, no sé, sí. crec jo, allà. Ahir ens va deixar quatre noms a Josep Maria Duran, els de Braulio, també, i el del director esportiu del, de les Palmes, que és Lluís Elguera, i el del Granada, que ara no recordo exactament el seu nom, sí, però, però Braul... que és Nico... Nico es diu, però no Nico Rodríguez, crec que es diu. Nico Rodríguez, efectivament. Braulio, Braulio no crec que es mogui. Clar, persona, no, no. Braulio és complicat que es pugui sí. moure el sonor. Potser, a veure, clar, tots són diners. Sí, fet, sí, eh? sí. És el que diem sempre. Bé, protestes. Hi han dos tipus de protestes. Per una banda, doncs, la gent vol articular una protesta contra els àrbitres i altres volen fer-ho també contra la propietat. És molt complicat poder fer-ho les, les dues vegades, algunes de les protestes, com es tracta d'arribar a Xina, han proposat coses doncs, que eh, doncs, a alguns xinesos no els agraden. Eh, jo vaig tenir contacte amb en Daniel Jan, que el tenim ja preparat, i que eh, em deia que una de les protestes que es suggerien no la veia bé i que creia que seria absolutament pejorativa. Jo vaig, li vaig demanar que entrés avui el programa, i que també ho expliqués això des del seu punt de vista, punt de vista d'un xinès, d'un xinès que viu a Xina i també que sapiguéssim una miqueta com està aquesta situació i com es viu allà. Daniel, com estàs? Hola, Daniel. Ui, no te escuchamos. No lo oímos. No te oímos, Daniel. Hola? No, no te oímos. No te oímos. Vamos a intentar volver a hacer la conexión. D'acord? Anem a intentar poder tornar aquesta connexió. De moment no sentim el, el nostre company Daniel Llan. El Daniel va estar aquí a l'Espanyol molt temps, seguint sobretot a Volei, i doncs ara viu a Xina i també es dedica al periodisme esportiu. I fem una cosa de mentres. Paco, tu em vas dir a mi l'altre dia que vam parlar d'aquest tema que creus que s'han de prioritzar les protestes contra els àrbitres perquè creus que la protesta contra la directiva o contra Chen, bàsicament, Que directiva, no existe. no te chantit eh, No, no, sí que tiene sentido. Lo, o sea, el, el, lo que pasa es que hay que aprovechar el momento. De todas maneras, francés, yo te digo, las protestas contra los árbitros, y lo sabes porque te lo he comentado, eh, ya no tocan. Eran antes, eran a media temporada, para evitar que pasara esto. Ahora ya no tenemos nada a ganar, nada. El próximo partido oficial importante para el, para el español es a finales de agosto. De aquí a finales de agosto ha llovido, nevado y ha habido un terremoto. O sea, es que no, no servía para nada las protestas ahora. No sirven para nada, de verdad. Estas protestas eran el día de después del Girona, que faltaban seis o siete jornadas y entonces ponías en el foco mediático. Ahora ya no, ahora ya no. Eh, y aparte, te voy a decir, ya pueden caer pelotitas de tenis que al final nos cerrarán el estadio y, y nos las cargaremos. Aquí los únicos que pueden hacer algo son los jugadores que mediáticamente podrían, pero es que somos el español y si un jugador sale con, con un mensaje en el pecho o con, o con los brazos así de, o, o que no quieren jugar o se dejan meter un gol, es que igual nos meten en primera ref porque nos tienen ganas, porque es que los que mandan. Son los... O sea, es que, ¿para qué hablar más de esto? Hemos hecho tarde, Francesc. Me sabe fatal y hemos hecho tarde. Y por eso ya sabes que yo estoy muy quemado, porque me gusta venir aquí, intentar aportar. A mí, me, a mí, me, a mí el periodismo me gusta más que informativo eh, de investigación, te lo digo. Eh, me gustaría ver periodistas que investigan, que dicen, vamos a buscar a Klos Gómez a ver si tiene alguna empresa vinculada o algún primo que está cobrando su empresa al Barcelona. Eso es lo que me gustaría. No que venga alguien como yo a decir... Que sí, que, que, que nos van a tangar, si sí, ya lo sabemos. O que el Barça tiró el partido en, en... Pues que alguien elabore informes, eh, investigue, pregunte, busque. Que a veces hay errores, como el que hizo el Barcelona con Hacienda. que fue un error, porque no se debían desgravar unos pagos a unos árbitros, tenían que haberlo eh, disimulado por de alguna manera. Pues eso es lo que buscaría yo. Entonces ahora sí, tirar pelotas de tenis o es que realmente Francesc, te lo digo y me sabe fatal, me da igual. Hemos hecho tarde. ¿Qué pensas tu, Jan? Eh, jo estic d'acord en quan a a que les protestes amb el tema arbitral crec que són més eh importants perquè perquè poden tenir més, més eficàcia que no protestar ara mateix eh, a gent perquè vengui el club o el que sigui. No sé la manera, realment, perquè tu, com ja dius, Paco, potser tirem les pilotes i ens sancionen, però crec que s'ha de fer alguna cosa greu i alguna cosa que, que afecti dintre del terreny de joc. El problema és que precisament la direcció del club no permetrà que els jugadors facin res i, i els únics que podem fer alguna cosa som nosaltres des de la grada i, i, la veritat és que està bastant limitat perquè no podem saltar al camp, tirem pilotes i no les podrem entrar al camp... Eh, no sé no sé què està pensant la, la, els cercles eh, socials del club, però, però algú s'ha de fer, jo crec. Perquè, més que res, perquè tenim una oportunitat de... Tenim un cas molt clar del que va passar l'altre dia a València i el que va passar a l'Atlètico de Madrid. I ja no ho dic només per l'Espanyol, sinó per intentar canviar alguna cosa dintre de l'arbitratge espanyol. Eh, hem d'intentar fer alguna cosa, encara que no serveixi per res, jo crec que hem d'intentar fer alguna cosa, perquè és una oportunitat molt clara de que ens han tangat sense poder basar-se en el reglament per defensar que no ho han fet. Llavors, eh, Però ha d'anar en consonància. O sigui, jo crec que, que l'afició s'ha de mobilitzar, s'ha d'organitzar, tant de bo el que s'està movent ara, pel que sembla ser, doncs, tots s'estan posant d'acord i potser aquesta tarda nit hi ha una reunió entre tots plegats per intentar unificar aviam què es fa, però eh, és important que això tingui també a, a es traslladi realment sobre el verd, o sigui mm. que els jugadors tinguin, eh, formin part també d'aquesta protesta. No sé si sortint al camp portant eh, una samarreta amb un missatge. No sé si que Darder, quan es sorteix, no li dongui la mà als àrbitres en senyal de protesta. No sé, o sigui, crec que hi ha això... moltes coses sí. que es poden fer. I és important que es faci soroll, és important doncs, que agafi aquest caire una mica mediàtic i crec que per això la gent tarde o no, Paco, pero es importante que la gent estigui implicada i vai al camp con aquestes ganes de reivindicació, però si no hi ha també un seguiment per part dels que després saltan al camp eh uh, d'una manera diferent, però que sigui clar i contundent jo crec que estic, acord, estic acord totalment. Però... La gent es quedarà sola i amb el cul a l'aire. El club s'ha de mullar, o sigui, en aquest sentit. Sí, crec, que, crec que no donar-li la mala àrbitra és una imatge que pot ser significativa, però que no, no farà res. O sí. No, no, però vull dir, poso exemples no, no, com no, dient tant, una concatenació jo, de... Jo, jo t'ho vaig dir l'altre dia, mitja hora després de que estiguéssim a segona, és que jo no jugaria el partit. És que jo em presentaria allà no, ja tampoc. i em, em quedaria com va fer el Racing, em quedo de peu Ya no para el racing al va a la la competición, eh? también voy a decirlo. No, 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 no. creo que sea Travis sin hacer unos altas, pero bueno. Tanim ya disculpeo de espesa. Tanim al al, al amigo Daniel. Daniel, cómo estás? Hola, qué tal? ¿Cómo estás? ¿Me escuchas Daniel? Hola. Perfectamente, sí, Daniel. Sí, sí. Muchas gracias por estar hoy con nosotros. Eh, Daniel, ¿dónde estás tú? ¿En qué sitio estás exactamente? ¿En qué ciudad? Eh, estoy, estoy en Pekín. Ah, estoy pues, eh, con mi nuevo trabajo. Muy bien, perfecto. Muy bien. Oye, eh, Daniel, queríamos preguntarte, porque tú y yo hablamos el otro día, un poco por el tema de las banderas de Taiwán. Que a ti te pareció que ya, era un error... No sé, qué es, no sé qué es la bandera de Taiwán, en verdad. Ya, bueno, las banderas que teóricamente tal... ¿Eso por qué consideras tú que es tan problemático para utilizarlo como protesta? Explícamelo. Pues eh, como un chino no, no, quiero, eh, no quiero opinar sobre los temas políticos, pero eh, tengo dos, uh, dos cosas que, que quiero decir. Es que eh, estamos, yo y toda la gente estamos uh, tristes porque, por, por el descenso y uh, las, uh, no, no, no voy a interrumpir a nadie para protestar, pero... Eh, tenemos que saber qué es el límite de, de, uh, de la protesta. protesta. Eh, es el, el, el primero. Sab tenemos que saber el límite. Y el segundo es que tenemos que um, ser responsa responsables a nuestro club. Tiene que pensar con, con nuestra cabeza para, para pensar si, si es una acción. Responsable para el futuro del club. Es muy serio. Porque a ti te parece que eso puede generar mala imagen para el español en China, principalmente, pero también por otra parte, los que las quieren enseñar, esas banderas, pueden entender que mejor tener esa mala imagen, ¿no? Para que así Chen venda. Pues yo creo que. Yo creo que. Los, la afición de, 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 de Valencia nos ha, nos ha dado ejemplos para hacer protestas a Aline uh -huh. por, por, por unos años. Y pff, a ver, a ver. Y no, a yo ver yo cua, lo entiendo. A ver cuál yo... opción es, es para, para ser responsable al club. Uh -huh. Y no meter una y, reivindicación y política no por medio, Dani. Yo, yo eso lo entiendo. Dani, yo te quería preguntar una Espera, cosa. Dani, Daniel, no, que te has quedado callado. No sé si es que no se ha oído lo último que has dicho, si querías seguir hablando de, al, acerca del tema. Sí ¿Me escuchas bien? Este, este tema yo creo que yo tengo muy claro. Un, uno, es que no hay, no, no, uh, no, uh, no podemos superar el límite. El segundo, tenemos que pensar con nuestra cabeza. Está bien, está suficiente. Entiendo, entiendo. Para mí está suficiente. Perfecto. Eh, claro, eh, de alguna manera tú entiendes que la gente está muy enfadada con la propiedad china, que la gente está muy enfadada con Chen y que deben hacer algún tipo, que quieren hacer algún tipo de protesta. Esto lo entiendes, pero y qué, qué sugerirías tú, de alguna manera o qué crees que sería más adecuado, por ejemplo, lo que hizo el Valencia. Pues, yo creo que los peligros españoles están enfadados con la situación actual. Los peligros chinos también, los peligros en Japón, los, los peligros en Estados Unidos, los peligros en Inglaterra. Todos enfadados con la situación actual del club y todos quieren protestar. Claro. Es, es, es muy claro, es, es muy claro. Todos queremos que cambie esta situación. Chen vende o cambia todo, eh, gira la dirección para gestionar el club. Yeah. Para cambiar la situación de de ahora, pero, pero como si lo hacemos, pero mal? tenemos muchos, muchas opciones. He, hemos he visto también eh, muchas uh, opciones muy buenas. Por ejemplo, poner eh, la carta, ex, eh, escribiendo chen go home uh -huh. tirar tenis. No lo veo mal, porque no lo no lo supera. El límite. Entiendo. Es muy importante. Entiendo. ¿Qué quieres decir, Paco? Sí, yo quería preguntarte, en todos estos años que lleva Chen de propietario del club, ¿tú crees que este es el momento en el que más ganas o con mejores ojos vería la opción de vender el club? Yo no creo. ¿Por qué un club de Europa League y un club de segunda división? no vale igual. Ahora nadie va, nadie quiere vender un club con una situación así. Con director deportivo Catoila con jugadores que justamente han descendido con un equipo que los árbitros nunca no, no, no hemos querido ¿Quién va a comprar. ¿Con no. quién va a ser responsable para el club? Pero te, el te lo digo de otra manera. Si mañana le llega una oferta a Chen, que sea una oferta razonable, o sea, correcta, ¿tú crees que Chen vería en estos momentos correcta la opción de vender el club? Este no lo entiendo mucho porque. El primero, no soy Chen, aunque somos chinos, pero somos diferentes. <laughs> Obvio. No puedo, no puedo presentarle. Y el segundo, no sé, tampoco no sé cuál sería eh, el precio razonable para vender, para mí, para Chen o no para, para, para cualquier persona, no sé. Uh -huh. De acuerdo. Oye, eh, ¿ha habido repercusión del descenso del español en China? ¿Se ha hablado en China? Eh, del descenso del español Sobre todo al tener el propietario chino ¿Se habla de esto? Sí, están hablando Están hablando sobre esto Pero Menos gente que Que el año pasado, ¿no? Claro, y menos gente que cuando estaba Sí, pero ahí, también, ¿no? también teniendo teniendo gente, teniendo gente hablando sobre esto y, y Preocupando sobre la situación Del club Vale, y ellos dicen o sea, los chinos piensan algo sobre la propiedad china, es decir, o lo dicen abiertamente, dicen que lo mejor también sería vender. ¿Ha habido algún comentario al respecto? Oye, ¿qué es, qué es lo que se dice? Si el dueño del club tiene su pr problema, nadie va a negar. Si es un dueño chino, si es un dueño de Estados Unidos, si es un dueño español, nadie va a negar que, que, que tiene problemas. Chen es claramente culpable sobre este, este descenso y tiene que ser responsable para re reconstruir este club. Uh -huh. Todo pues... tenemos muy claro. Perfecto. Marta, ¿puedes comentar un tema? Sí, yo quería preguntarte, es que a veces ya no sé si es un tema cultural, eh, es un tema solo de Chen, pero el hecho de que haya incendios, que este señor no coja un avión, Dani, y venga aquí a coger a, una expresión muy de, de aquí, a coger el toro por los cuernos. Eh, Uh, no sé si también el, en el baremo de límites del que hablábamos antes, yo creo que el de la política está muy claro, dónde está el límite y entiendo perfectamente lo que nos expones, pero dónde está el límite de, ¿sabes?, de cornudo y apaleado. No, aquí, por ejemplo, ¿por qué no se alza más la voz? Es un tema también cultural de, de no ser, en este aspecto, a lo mejor, no sé, muy disidente, de no desentonar mucho, de no poner el grito en el cielo porque realmente con todo lo que está pasando estamos viendo un club muy comedido. Simplificamos eh, la pregunta. Descendemos sí. el domingo y aquí nadie se ha pronunciado más que eh, un vídeo que ha leído eh, Chen. No ha cogido un avión y, y no ha venido. No sé, Dani, esto es un tema cultural de allí, de no sé. No quejarse, no poner el grito pues, en el cielo. Hay, hay cosas, hay uh, las, cultur las culturas diferentes, hay, hay sus diferencias, pero... No, no todas uh, las cosas que, que podemos explicar uh, por la diferencia de, de las culturas que para mí yo creo que Chen tiene su, su propia su, sus propios problemas uh, con, es, con este descenso y uno de ellos muy importante es que ha estado muy lejos de, de barcelona y no ha venido cuando tuvo que venir hmm no venido cuando tuvo uh... y el hecho de que no se no sí. le guste por ejemplo que se proteste a ver eh, con todo el respeto o sea no es lo mismo protestar en China que protestar en, en España y yo te pregunto tú crees que él no quiere protestar porque su manera de percibir las instituciones igual que en China le hace que de alguna manera no, le qui no se quiera quejar no quiera protestar contra por ejemplo los árbitros la Federación y todo la liga pues todo todo, todo sabemos porque aunque aunque los partidos se juegan a las cuatro medianoche en China, pero todos uh, hemos visto cómo nos ha robado yeah. contra el Atlético y contra la Valencia, cómo nos ha robado. Todos estamos muy claros uh -huh. para protestar por internet o si si puede ir, ir al campo en el campo. Cada persona tiene tiene su derecho y tiene su intención, tiene su plataforma para hacerlo. Está claro. Está claro. Bueno, eh, pues, pues no sé qué decir. ¿Qué solución ves tú? Aún, aún solo, solo puedo decir es que analizar, analizar qué. ¿Cómo ha sucedido esta situación? ¿Cómo ha sucedido este descenso dramático? Y con, con, me da mucha pena, me da mucha pena so, uh, uh, con esta situación. Me, uh, creo que, pues, por ejemplo, el tema de Chen tiene, su, tiene sus uh, factores uh, internas y tiene sus factores externas. ¿Para confiar en un director tibetivo de, de no, que no sabe el fútbol? por sin venir a barcelona, cuando el equipo le, neces, le necesita muchísimo, es sus eh, su problemas internos. y el año que viene, si se queda en el club, no, va, o, no, va, no, no puede ocurrir de nuevo. y, las, y los factores eh, externos, como había dicho eh, hace, hace días en twitter, me parece que en España tiene un ambiente muy, muy en contra de los uh, inversores extranjeros. Ya. Eh, para mí, yo creo que los uh, problemas de, de los árbitros, parcialmente, vienen de aquí. Bueno, yo no, no estoy, discrepo con eso, pero no, no es tu opinión. Es tu, no es tu, opinión, es tu no, opinión. No tengo, no tengo, no tengo mi. Eh, es, es, es una sensación mía. Porque. Nadie, nadie, dueño extranjero, han triunfado en España. Lo de Málaga, ya, de pero, Valencia. Pero también tienen algo que ver. No, no creo que sea por la cultura española, sea porque ellos a lo mejor no han actuado por concreta, porque, ¿no? porque al final, eh, lo mismo podemos pensar nosotros. Cuando viene un inversor extranjero, no triunfa porque no hace las cosas bien. Mm. Es que es un poco quién falla aquí. Claro, tú mismo has dicho que Chen había fallado en su manera de actuar. Eh, al final ha gastado mucho dinero, pero lo ha gastado mal. A lo mejor es por el modelo, digo yo, de, de inversión que ha tenido, el modelo de, de confianza en los profesionales en los que ha confiado. Claro, es igual, no te preocupes. Daniel, te agradezco mucho que hayas eh, entrado hoy aquí. Sé que es un tema complicado para ti, eh, por los temas y las connotaciones políticas que hay. Te envío un abrazo fuerte y muchas gracias por habernos acompañado hoy en La Grada. Gracias a vosotros. Saludos. Gracias, Dani. Ciao, Dani. Gracias, Dani. Molt bé. Mm, clar, jo ja, ja em semblava per on anava jo, amb el tema i no, no estic d'acord que tingui molt a veure amb el tema dels inversors estrangers en què no siguin ben rebuts aquí. Chen fue bien recibido como bienvenido Mr. Marshall. Mm -hmm. eh, Peter Lim no te cuento. Està fins i tot la resta de clubs envejant el València quan va arribar Peter Lim. No, no, que està clar que les gestions... Jo, de cinturin, jo de sempre deia, oye, quan li deia als aquí, ostres, si vaig cap a València, demana-li a Peter Lim si té un cosí, a veure, si pot quedar-se l'Espanyol, això una broma que l'havia fet. Eh, quan van venir el Heke, el, Màlaga va anar a la Champions i va poder passar, si no és perquè li prenen el pèl al signe li dura part que va amb aquella quarts de final que podia haver estat semifinal sí. el problema és si inverteixes bé i si inverteixes en professionals que coneguin el negoci i que estiguin a Barcelona, però o que estiguin al lloc on estigui el club, és que no hi va. Però sí que és veritat que s'ha d'analitzar això en el futbol espanyol, perquè és un problema comú, que en altres països eh, no passa. Al Regne Unit eh, els clubs entren i potser sí que venen grups inversors molt més importants, però, però allà ho tenen molt més controlat i no es passen els, els mamoneus que passen aquí, per dir-ho clarament. No? I això sí que s'hauria de mirar. Clar, uh, so... no, però a mi les estructures. O sigui, no és només el control, sinó les estructures. Mm. I el problema ens agradi o no, també és en funció del lloc de, de procedència, ja ho veuràs en el nivell de confiança i, i hi ha intrínsecament algú cultural. Perquè veus, els, els òrgans gestors i ja estan controlats per gent del seu país, gent de la seva confiança. Sí, sí. I en canvi això a Anglaterra, per exemple, no passa. No passa. Sí. Estàs, estàs envoltant-te de gent doncs, de futbol, eh, econòmicament, doncs, eh, eminències que és el que hauria de ser lo normal, i el que si ens hagués passat aquí no estaríem com estem, evidentment. I del que, del que parlava en... Estic totalment d'acord, eh, Marta. I del que parlava en Dani, jo entenc que ell... Eh, aquest tema políticament és una cultura molt di diferent i a ell li sembla que hi ha límits en eh, quant a protesta. Jo no portaré la bandera a Taiwan, però la gent que vulgui fer que ho, que ho faci, perquè si vols mostrar el teu... O sigui, prou cabracets ja estaran a les pericos que han viscat el seu club, se'n va segona per segon cop en tres anys... I, i si ho volen fer que ho facin ara penso que no és molt bona idea perquè no crec que traguem gaire profit de fer això és bueno, ojo ca... por ojo, diente por diente tu no s'has hecho mucho daño com te vamos a poder a hacer más daño el que al final no. el, el que volem és el bé pel club no? jo us Volia. diré una cosa jo eh, pensant-ho bé penso que no és bona idea lo de la bandera de Taiwan crec que és una cagada, jo també. I penso que ens estem ficant a assumptes polítics Totalment, que no tenen res a veure amb nosaltres no, i que si ens que ho fessin ho a nosaltres, perquè al final estem parlant de temes de, de la independència de la illa de, de Taiwan respecte de, de Xina, que Xina vol agafar-se a Taiwan i tal una i qual, si nosaltres entrem en aquest liu, ens, agra ens agradaria que nosaltres aquí, a un altre lloc, doncs, per fotre un tio d'aquí, hi haguessin doncs, eh, símbols, de símbols de... eh, que d'alguna manera són símbols polítics aquí, no ho veuríem Ahora también es verdad que aquí la gente diría, ¡hostia! Mira lo que han hecho. Y, incluso no, y, y las cámaras de Movistar se centrarían en esto, pero, desviarían todo lo a, de los árbitros ahora, con la bandera de Taiwán y, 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 y en cambio, cambi, no, no. Ahora, ahora te explicaré una cosa, Paco. Te lo voy a explicar. Sí. Mm, he hablado con una persona que trabaja en Mediapro y me han dicho que cuando hacen las retransmisiones para China ¿Sí? tienen no solo la de español, pero tal que tienen la, son van retardadas. Porque tienen, en China no quieren saber nada de política. Cortan lo que no interesa. Cortan lo que no interesa y le dicen al realizador, China, ¿no? van a lo mejor dos minutitos tarde, un minutito y medio tarde, uh -huh. y le dicen al realizador que se ocupa de enviar la señal a China. Esta señal no la pongas. ¿Y te ha contado esto uno de media pro? Tú sabes que tienen, sí. tú sabes que me la tienen... he contado una, esto, un currito de media pro. Vale, escúchanos. No o sea, ¿tú, sabes sabes que los, tú sabes que los trabajadores de Rowres tienen unas cláusulas de me confidencialidad sí, hombre, lo sé. Terroríficas, lo sé. Pero terroríficas, pero terroríficas, eh. Pero bueno, todo es el mundo curioso, tiene amigos ¿eh? en todas partes. Sí, sí, a sí, ver, sí. no sé. A ver, también conozco No, no gente... que me creo lo que me dices, claro, pero me te refiero lo puedes que es, creer. Me refiero que, bueno. I una, podes Una altra cosa que volia, eh, que volia dir, es, sembla que s'està cuinant alguna amb el tema de les protestes. Jo, penso, jo sí que penso que anem tard amb el tema de les protestes en quant a gestió esportiva. Jo aquest any no he escoltat moltes vegades al camp un catoira bé d'allà. I, ja. I el que hem viscut aquest any ha sigut lamentable. I jo crec que hem de fer alguna perquè sí que m'estic donant compte avui, ahir, eh, pensant molt que l'única solució que veig és que ens reciclem amb el que tenim i que acceptem que la gent estarà aquí, Y enda intentar fiar arriba que necesita rudañar de profesional y algo fundamental es que marche Catoira y que venga gen profesional y es el que enda intenta entre todos. ¿no? Yo, yo creo que inmovilismo precisamente no hay, ¿eh? o sea, yo creo que Catoira se irá. Yo creo que no ha habido protestas porque estábamos todos muy centrados en salvar al equipo. Diferente será a partir de ahora. Bueno, el único partido que queda. Y anestesiado. ¿eh? Y yo sí que hay una cosa porque veo que se echa el tiempo encima y hoy quería comentarte, francés, porque es muy importante. Eh... Y es acerca de la plantilla. Necesit... Es, que, es que ese vale. tema era el tema del día y nos vale. lo hemos saltado. Bueno, pero bueno, ya a pasar. Pues si, pues si quieres, y aprovechando la, no, pregun no, la pregunta a, del día, eh, eh, Te explico. En la situación de Sergi Dardé. ¿vale? Hmm. Sergi Dardé eh, quiere quedarse en el español. Quiere quedarse en el español. No tiene ofertas a día de hoy. Pero, pero sí. Sí, el español, sí, el español quiere tener a Sergi Dardé. Solo tiene que hacer una cosa. Y es. Saltarse el contrato que tienen este de que le bajan al 50%, valoradlo como se merece, le pagas el 100%, el 100% de la ficha y Sergi Dardé se queda venga lo que venga. Si el español no hace este paso, ¿qué es lo que va a pasar? eso te lo comento. ¿Qué es lo que va a pasar? Que va a recibir ofertas y cuando reciba las ofertas igual ya es tarde. A Sergi Dardé el problema de Sergi Dardé bueno, eso te lo digo tú. ¿Creerás que no? Yo te digo no, yo que, te digo que bueno, sí. Yo, yo, yo te digo... digo que lo que quiere Sergi Dardé no es el dinero. Bueno, lo que quiere Sergi Dardé es saber dónde va el español. Exacto, existe, ¿Qué déjame, es lo que quieres claro, tú? ¿qué? Claro, ¿Qué es lo que quiere sí, ese déjame, señor déjame, que me déjame, mira? ¿Lo que quiere de, Jan, Marta y de, lo que queremos Déjame, de, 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 déjame decirte algo. una cosa. ¿Es Sergi Dardé Dar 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 se ha quedado en el español con proyecto y sin proyecto. Sergi Dardé, el, no se el año pasado, déjame un El año pasado, Sergi Dardé, cuando no había proyecto, Francesc, no había proyecto. Y con ofertas que le doblaban el sueldo, le doblaban el sueldo al que le ofrecía el español, se quedó en el español. Y firmó la renovación. Cuando lo lógico era esperarse un año para negociar, que es cuando tienes fuerza. Si Serge, el problema de Sergi Dardé, si se va del español, te lo digo, es que no subiremos. Porque con el límite salarial que tenemos, encontrar un jugador de la calidad de Sergi Dardé va a ser imposible. Sergi Dardé, que ha sido el único jugador, no el único jugador, la única persona del club que ha hablado, en las buenas y en las malas, sobre todo en las malas. En Campo el Rayo no le pusieron el micro a él al principio. Todos los días ha dado la cara. No tenemos portavoz. Sergi, en el partido del Atlético de Madrid, el que pega la bronca en el vestuario es Sergi Dardé. Si a Sergi Dardé el club no da el paso de... De, mejor, de, de, de aguantarle con las condiciones. Como primer paso para que no se vaya. Luego ya vendrá el proyecto. Pero el proyecto pasa por Sergi Dardé. Yo lo veo así. A mí, José Lu, que se vaya. Tú dices, yo a José Lu no lo vendería. O sea, no lo dejaría marchar. Le igualaría las condiciones para venderlo. Mira, José Lu depende de Brightwood. Si Brightwood se queda en el español, que no está claro, a mí José Lu que se vaya ya. Pero escucha, ya, ya tarda. Me estás, barrando, estás mezclándote. No, pues, te estoy diciendo, para te para estoy para diciendo para para que, que, que Sergi D'Arde es... Es... pero escucha pero que ya lo sabemos bueno pues, ya está. pues es el paso que tiene Paco, que dar el club Paco, el paso que tiene que dar vuelvo a repetírtelo sí. no es un plazo no es un paso económico para para las ¿Pero condiciones ¿qué proyecto vas a vender las escucha si no por un favor duro, escucha, si no un duro. escucha escucha el proyecto que tienes que vender el primer proyecto pasa por tener caer. un director deportivo. Pero esto ya están. ¿De ya, están bueno, ya están. Ya están. Ya están, ya están. No, no te puedes quejar de inmovilismo. A, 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 a estamos un... a miércoles y Catoira sigue siendo director deportivo y ha estado fatal, toda la semana. Fatal, ¿Vale? Espérate. Pero lo cambiarán. Los jugadores no tienen ni idea, fatal. Ni idea de quién fatal. es su director deportivo. Los jugadores no se hablan con actual director deportivo. Que sí, vale pero que si las horas contadas Entonces, si están bueno están contadas sí, pero, pero, pero llevo mucho tiempo contando el eso es lo que, que 2, no vamos. ven los jugadores el, el eso es lo que no ven los jugadores después respecto de José lo que has dicho es un tema táctico el tema de decir vale pues no dejarle marchar porque de ese jugador no viene el dinero de nadie ese luego? jugador Puedes sacar dinero. ¿Y si no viene nadie luego? ¿Puedes sacar si, el Madrid, si el Madrid se retira y no viene nadie. Yo. El Madrid, con el Madrid puedes llevar un acuerdo, por ejemplo, por la cesión de jugadores o porque es, algún jugador en propiedad. Es, esa te la pero, compro. Pero yo, pues si ya está, compro, ya tienes? lo tienes. ¿No sabes, te sabes te... por qué no lo hemos hecho? Porque tenemos un inepto de director deportivo. Bueno, pero ya pues ya vendrá eso es lo que nuevo, necesitamos: director deportivo. Director vendrá, deportivo. Y luego vendrá, Dardé vendrá. y luego Luis y luego lo que haga falta. Exactamente. Si no te digo otra? Déjate de Dardé. Dardé quiere saber quién es el director. Pues, pues, pues Cuando venga no, el ven nuevo director deportivo, tiene que, tiene que saber que la primera prioridad es que Sergi Dardé no se vaya. Y te lo acaba de decir el 60% de los pericos que han sí, votado pero si en, tu programa, pero si... en tu programa. Pues pero ya es está, que, piensas que te yo, te yo no quiero esto, que se eh? quede. Bueno, pero es que, piensas eh? que yo no quiero que se quede, Paco. Pero es que no tiene que ver una cosa en la otra. No, hombre, que claro eh? que tiene, Paco. Porque te lo vuelvo a repetir. Lo primero que quiere saber Sergi es qué pasa con su vida, qué pasa con su equipo. Lo que no quiere pasar Sergi Dardé aquí es un año pensando que va a estar en las catacumbas de la segunda división. Lo que quiere saber Sergi Dardé si Sergi Dardé. se va a hacer un proyecto, escucha, si se va a hacer un proyecto que como pasó el anterior Baez en marzo estemos en primera división. Eso es lo que quiere Sergi Dardé y todos, porque si es así, pues Sergi Dardé y todos los que lo tienen firmado ¿Tú? los jugadores interesantes, espérate, al margen de Joselu que quiere irse obviamente y otros también, pero esos jugadores dirán, bueno, pues si me tengo que estar un año ganando partidos y subir y recuperar mi sueldo, me quedo. Pero ¿esto quién se lo asegura? la actual dirección deportiva que son que, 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 no, que no valen para nada no hay que hacer una dirección deportiva nueva y esa es la piedra angular del proyecto y luego Sergi Dardé y luego renovar a Nico y luego aplacar a, a, a Puado. y luego y luego y luego convencer a Martin Brightway Francesc. y luego claro esto es la clave francés es pero yo vengo aquí te digo que prioritario Sergi Dardé y sí, y tú te enfadas y dices no, que evidentemente... No, te digo, Frances, es que te has subido Frances, no, tú no solo... No, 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 te has, no, y has, no, has dicho no, que, que Frances, hay que subir el sueldo a Sergio cuando no, la... No, subir el sueldo no, hay que mantener el sueldo para que sea el líder de nuestro proyecto. Evidentemente que lo tendrá que hacer el nuevo director deportivo y hemos hecho tarde, porque desgraciadamente el club... Yo creo e intuyo que si hubiéramos salvado la categoría se hubiera quedado Catoira. Por eso la ha cogido a contrapié. decir, coño, ahora tenemos que buscar. Porque si lo hubieran querido cambiar, nos mantuviéramos en, en primera o bajáramos a segunda, lo... ya lo tendrían atado ah, al nuevo director de todo esto es Chen. Vale, pues más. ya está. Pues Chen seguramente contaba con que si nos mantenemos se quedaba Catoira. Y eso ha sido el error. Y por eso ahora va eh, al contrarreloj buscando entonces, un director. Entonces. Volia fer un comentari. Molt, molt ràpid. Per això no tenim futur, perquè si Catoira s'havia de quedar, eh, no tenim futur. I, I és així. I si fins que no hi hagi una estructura que pugui fer aquestes decisions de si renovem a l'Ardé, o si li, pugem, li mantenim el sou, o si ens quedem a José Lu per negociar, és que no hi ha ningú que ho faci. Eso és. Es. És el problema. Eso es. És és el, el problema. és són, el son dos, són dos coses diferents no, que les la dos restes. No, primero no, la A i luego la B, Paco. Sí, primero la A i luego la B. Sí, perfecto. Primero la A i luego la B. Primero la A i luego la B y la primera es la A. Y, y ella... la primera es Catoira, vete a tu casa. Eh, lo dejamos aquí. Paco, gracias por tu vehemencia, como siempre. Gracias, Jan. Anem a fer una petita pausa i tornem de seguida, que hem de parlar d'un mixoc, ha de, de, de venir en cosialls, hem de parlar de CBD... Oh, cosa, mucha cosa. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del Mau. 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del Mau. 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teusarbey. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. De suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, perquè la grada ens agrada. Ya teníamos fe y días que no teníamos ahí debates acalorados. Acalorado, ¿eh? mola, mola, mola. Sí, fuerte, ¿eh? pero bueno. Eh, Umi esto sí que es esto sí que es importante. Umi Ponme la musiquica, ponme la musiquica. Umi Shock, ¿eh? Sí, Umi amigos, Umi Shock. Es muy importante, porque seguro que donde no te has dado cuenta de aquellas tacas que dices, uy, esta taca es humildad, sí. Potser no. Potser és una cosa que és superficial. Però qui ho sap? Un professional un professional, un professional a més acreditat amb molts anys d'experiència i un professional a més que és de l'Espanyol, que és del teu equip. En la qual cosa, escolta, segur que tu mira amb el millor dels carinyos. I ja saps que a més tenen tota la tecnologia del mercat perquè tu puguis estar tranquil i resoldre tots els teus problemes amb la humitat. Umi-Shops. I umi ja sabeu, doncs, que té un telèfon que, sorpresa, el tinc avui aquí. Yeah. 644-764-478. 644-764-478. I sabeu que també tenen una web que és umishoc.com i també la seva compte de correu info arroba Perfecte, hem fet umishoc. Anem al senyor Cosiais, no? Vinga. Endavant. Oscar Cosiells. Bona tarda, Francesc. Què diu vostè? Doncs mira, avui, per començar aquest tercer temps, vull destacar eh, eh, a l'afició de l'Espanyol quan van a València. Doncs... Disculpa, que no sé si està entrant el so. Sí, està... sí? perfecte. No, és que no m'entrava pel cascos. Perfecte, ara sí, ara sí, perfecte. Ara. Ara. Vale, vale. Jo tampoc m'escoltava. No, però... Ah, està bajito, no, Puñetero? És es que no quiere gastar. Vinga, va, endavant, cosi ells. Doncs vull destacar el cas d'una aficionada de l'Espanyol que va anar a Mestalla, que sí que és veritat que van anar molts, però ella va anar eh, després de la setena operació que va tenir el, el genoll i bueno, es va agafar un, un dels busos que posava al club va anar fins allà, i aquí tenim la seva imatge, que no podia moure la cama, amb, amb crosses, i bueno, eh, també va anar el dia de l'Atlètic de Madrid amb cadira de rodes a, al camp a veure'l i, i, bueno, doncs, mira, eh, una noia que va fins a més talla per animar el seu equip en aquestes condicions. Està molt bé, no? És increïble. Sembla que Modena, és la Modena. Modena. Sí, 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 no? sí, és coneguda, és coneguda, és coneguda. Javi és una am... López, oi? Era que... molt amiga de Javi i molt fan, sobretot molt fan de Javi López, sempre la va defensar. Què més? Eh, tenim també el missatge de Nico, que mm -hmm. després de Dardé i Lluís García és, em sembla, l'únic que ha posat... Els únics. Els únics sí. tres que han posat missatge eh, bueno, pues, més o menys semblant als de la resta, que demana perdó a l'afició i que tornarem. Bueno, que estan enfonsats, I però què? jo d'aquest missatge em quedo també, sobretot amb el que veieu a sota, que és el comentari de Paul Lozano, que diu, lo más importante es levantarse y, atenció aquí, lo haremos. Bueno, jo crec que... Si lo dejan. Tan de bo, tant de bo puguem comptar amb els dos la propera temporada, perquè jo crec que els necessitem. Jo crec que els imitem. Ah. ADN, perico. Sí, sí. I, I jo, talent, evidentment. I amb el Joc Toris García encaixant perfectament. Ah, Molt bé, què més? Tenim també eh, un missatge de, a Twitter del Sant Andreu agraint a l'Espanyol que li hagi deixat la ciutat esportiva per entrenar perquè tenen el playoff de Sens i jugaran contra el Salamanca, em sembla, i doncs, bueno, una mostra més de que l'Espanyol sempre intenta ajudar els equips del futbol català i aquí tenim el tuit Bueno, no ho intenta, ho fas, no fa, que li diguin a part del Sant Andreu que li expliquin el Cornellà també, per exemple, i, i tal. Bueno, eh, és així, és així. La veritat és que... La veritat és que és una cosa que es tindria que tenir en compte i agraïm doncs, que el Sant Andreu doncs, eh, ho hagi tingut en compte. L'Espanyol sempre brinda les seves instal·lacions i brinda el seu ajuda als equips catalans, sí. tot i que, clar, nosaltres no ho som de catalans, no, bueno, és com si fóssim de, de Galasparra. Sí. Què més? Eh, tenim també de Twitter eh, bueno, heu dit que ja s'està pensant com es farà la protesta, però, per exemple, el de les pilotes de tennis, doncs hi ha un usuari a Twitter que es diu Andy, que aquí té, ja les té preparades, les seves pilotes de tennis i ha enganxat cartells amb... Bueno, ja podeu veure els missatges que surten. La Liga i, Màfia. Sí. Sí, sí. I Corrupt, Corrupt sí, sí. Sí. I ja, ja, les té preparades per, per llançar-les. A veure si li deixen entrar, no? bueno, és que les camufle bien. Depèn de, com, camagà. home, jo crec que es poden... Jo, com, com tinc una panxa grossa, aquí me les podia fotre i no, no ho notarien. Què més? Per acabar, tenim que la penya blanquiblava Castellbell, la seva manera de protestar serà no entrar al camp fins al minut 21. Aquí sí. té el seu comunicat, però, però més que contra els àrbits és contra la gestió del club. Aquí és on estem. O sigui, eh, la penya blanquiblava de Castellbell diu tal... La una se queden fuera. los altres entren, uns sentaran a pa patir les pelotes, altra, otros... ostia, poseu-vos d'acord, per favor. Avui ho faran. Avui ho faran. Això és Avui el que esperem, perquè si no ja és que si no, si no farem riure. Sí, sí, que sí, que sí que els grups d'animació Federació Catalana de Penyes, en principi aquesta tarda nit es reuniran per intentar unificar criteris i, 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 de, i, anar, i anar en qualsevol cas de, de la mà també una miqueta del club que hi suport també per part del club a la mobilització que es decideixi posar en marxa. Molt bé. Perfecte. Què més? Ja està, ja ho tenim. Ja ho tenim. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Cosiall. Eh, Per cert, abans he vist un missatge que no ens hem fet ressò perquè estàvem en medio del fragor de la batalla amb el qual ens deien que aquesta setmana hi ha un partit molt important, dia 3, sí. de la secció de bàsquet, no? Ah, exacte, sí. El dissabte a les 6 i mitja de la tarda estan a un pas només de a Eva, per tant, doncs cal que recolzem aquest equip de seccions. Molt bé, perfecte. Què més? Què més? Doncs hauríem de parlar d'Imperial Green. Abans de donar les gràcies, no, a tothom? O... Estic molt d'acord. Imperial Green CBD. Jo... Posem-nos fent. Posem Hem de posar-me en mans de, de la gent d'Empirial Green perquè darrerament, entre nervis, estrès, que porto una bogeria. No, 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 tinc prou. Eh? Tindré que... Eh, parlava el Guillermo que em digui com administrar-me les gotetes de CBD per tenir doncs, aquest efecte relaxant. Ja sabeu que també tenen eh, propietats, per exemple, doncs, eh, contra energèsiques, no? contra el tipus de mals que puguis tenir, doncs, algun tipus de, de problema que puguis tenir també doncs, antiinflamatori doncs amb això pots posar-te a les mans de la gent de Green CBD, perquè sabeu que tenen productes totalment naturals que a més tenen tots els registres sanitaris. Imperial Green CBD, que té una web que és imperialgreencbd.com, imperialgreencbd.com, imperialgreencbd.com i després també tenen una botiga molt maca al carrer Mare de Déu del, Port 264, Imperial Green CBD. Perfecte, ja hem parlat d'Imperial Green. Eh, uh, què? Donem les gràcies, Demà no, al personal. No? Vinga, va. Vamos allá. Som-hi, eh? Espera't, que tinc aquí una mica de, de mix-mix. M'has uh, pillat, eh, avui? Ostres! Sí, que estava mirant... Jo he vist, eh, subscripcions. He vist, he vist, he vist. Uh, sí, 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 sí. Mira. Paquintosh, 3. Vamos! Ah! També tenim per aquí el Jaime BM, 98. Ah! També, també, el Quim Almasnou al Is Vamos, vamos. A Adri Maela. Adri Maela. També tenim per aquí Usoa Perica. Usoa Perica. A Fiulan. Fiulan, Fiulan. Beto barra baixa, Erruzo. Beto, Beto, Beto Ruzo, sí, sí, el tinc vist. Adri Tamudo 23. Adri Tamudo 23. I jo crec que ja està. Perfecte, perfecte, perfecte. Bé, crec que ja oficialment s'ha rebut la resolució del recurs i que també aviat ens posarem en contacte amb l'Espanyol per saber una miqueta doncs, eh, quines són les seves accions a partir d'ara, eh? perquè entenc que hi haurà recurs amb aquesta resolució. Però vaja, està per veure tot i aviat ho sabrem. Moltes gràcies a la gent que ens doneu suport. Ens ajudeu molt, ajudeu molt al projecte de l'agrada. Us estimem i us ho agraïm. I un cop hem dit això doncs el que anem a fer és donar com sempre les gràcies també al nostre patrocinador Estrella Damm, que com sempre ens dona el moment estrella, som-hi Estrella Damm patrocina el moment estrella del dia Jo el moment estrella del dia Marta, si em permets, avui li donaria en, amb el Daniel Jan i a tots els pericos xinesos perquè hi ha gent que es va fer a la Xina de l'Espanyol un, dos, tres, cinc mil, no sé quants són però jo, són gent que es va il·lusionar amb l'arribada de Bolei, amb la propietat xinesa, i que també té sentiments per nosaltres, i que a vegades doncs, aquesta gent doncs, també mereixen que d'alguna manera doncs, eh, pensem que ells també se'n senten estranys, perquè al final doncs, eh, formen part d'un club de la seva manera, diferent, amb molta distància de, i, i, i amb un com si diguéssim una distància que ens separa molt, però que també que també mereixen el nostre respecte. I jo en això també m'agradaria que la gent s'ho pensés respecte de, del tema de les protestes. Centrem-nos bé en queixar-nos al president i al propietari, però altres temes, com si diguéssim polítics, potser no ens agradarien a alguns de vosaltres, a molts, per exemple, dels que vosaltres esteu proposant que s'emportin aquestes banderes, potser no els agradaria, no us agradaria tampoc que un altre país entrés en els nostres conflictes polítics, potser perquè sou d'un costat, o potser perquè sou de l'altre. Jo, particularment, m'agradaria que tinguéssim respecte per a aquestes persones. El Daniel, dintre de la seva manera de parlar i de la seva manera d'expressar, doncs, ha expulsat això, i jo crec que ens hem de sentar Tenim prou coses per, per queixar-nos i prou maneres de queixar-nos de gent, per què no? Això també ho ha deixat clar. I també, doncs, eh, per fer-ho també, doncs, com, com Déu mana, del, dels àrbitres que, evidentment, saben que ens ha baixat a segona. És la meva opinió. Sí, sí. Vosaltres podeu tenir la vostra. Eh? Bueno, no, vull, pans, tampoc, eh? Mira. no vull fer-li canviar eh, la idea a ningú, però, com ell mateix ha dit, hem de pensar també, perquè si diem sempre que no cal barrejar, com, a, com apunta en C. Montoliu, diu que no barregem política i esport, doncs en aquest aspecte ens estem ficant també en un ben general que no té a veure amb, realment amb, les, amb, la, amb la nostra protesta. És el que penso, insisteixo, que tothom pugui dir. Però, bueno, moment estrella d'avui, pel Daniel Jan sí. i, i per tots els pericos d'on siguin, d'allà on siguin, de Xina, de, de tot arreu, de tot arreu i de Taiwan. Sí. <laughs> Perfecte. Ha tret gent fregant el pal i si no els diem se'ns enfadaran. Ja. Ah, doncs diguem-lo. Elixfor ah! i Perico de Llúria. Ah! Perfecte, molt bé. Per tots ells, per tots vosaltres, demà tornem i tindrem moltes més coses a parlar de l'espanyol, com sempre, que ens encanta, ens agrada, per mi que el nostre club Telita, adiós mix. Buena tarde paricada.